vam rebre aquesta trucada, la trucada, diguéssim, no la vam poder atendre en aquell moment, però en hores posteriors vam tenir una conversa amb l'alcalde perquè ens informés d'aquesta trucada i ens va dir, doncs, això, que la nit anterior una persona, doncs, s'havia suïcidat a les dependències de la policia local de Girona. La trucada, vaig entendre, així m'ho va manifestar, ho vaig entendre jo, que s'havia fet a tots els grups municipals en representació a l'Ajuntament. La manca d'informació, doncs, no ens va fer preguntar més detalls sobre aquella qüestió. Si s'havia avisat a la família, en cap moment ens vam arribar a pensar que podia ser una persona d'Argentina. I, és clar, això, doncs, és una mica feble que s'avisi als grups municipals i, en canvi, no es notifiqui a la família. Desconec quins mecanismes hi hauria per revisar la família. No sé si hauria de ser pel propi Ajuntament o l'Ajuntament hauria d'haver-ho comunicat al govern espanyol i que els serveis diplomàtics del govern espanyol ho haguessin fet, però en tot cas sí que és molt greu que ho sàpiguen els grups municipals i la família no ho sàpiga. L'alcalde va reiterar diverses vegades que l'actuació de la policia havia estat en tot moment impecable, que estava tot gravat i que, per tant, no hi havia sospita de res i que tot era correcte. I van passar uns dies i el cas va sortir en un mitjà de comunicació argentí, nosaltres ho vam veure i de seguida vam lligar caps, vam veure la persona qui era i automàticament ens vam posar en contacte amb el regidor responsable, vam entrar una bateria de preguntes registrades pels procediments interns de l'Ajuntament i, a més, jo vaig enviar uns correus electrònics al regidor en qüestió. Automàticament, al cap de poques hores, el regidor en qüestió ens va respondre un correu electrònic que vam veure que era públic, van fer una roda de premsa, ho van enviar a la premsa, on s'explicava una cronologia dels fets. Llavors nosaltres vam veure que podia haver-hi indicis que ens fessin pensar que hi havia hagut alguna negligència per part de la policia local, o algun error, o alguna cosa que no acabava de quadrar, i vam insistir en les explicacions que demanaven que s'aclarís tot, que la investigació s'aclarís. Doncs, ells ens deien que ja estava en el jutjat, que hi havia un jutge ja investigant-ho, que es faria una autòpsia i tal, i nosaltres vam insistir en el fet de la investigació interna i en la revisió dels protocols. També els vam preguntar a l'equip de govern que per què no s'havien posat en contacte amb la família, si havia estat un error, si ho havia fet el govern espanyol per, diguéssim, assumint la seva responsabilitat diplomàtica, i no ens van acabar d'aclarir aquesta qüestió, la qual cosa nosaltres vam donar per suposat, doncs, que això va ser un error de l'Ajuntament, de l'equip de govern, i no van informar la família quan s'havia de fer en el seu moment. Jo penso que això, diguéssim, ha descol·locat a l'Ajuntament, a l'equip de govern, i crec que estan una mica espantats per si han comès algun error i això no suposa un escàndol, perquè això pot tenir repercussions internacionals. De fet, el govern d'Argentina ja s'ha queixat. El govern d'Argentina, parlant clar, si em permeteu l'expressió, no està d'hòsties. Si detecta la mínima irregularitat, ho portarà fins a les últimes conseqüències. Llavors, doncs, aquí s'han de fer les coses ben fetes, s'havia d'haver informat correctament a la família. Nosaltres hem proposat que es demanin disculpes explícites a la família i que s'aclareixi tot. I si hi ha indicis de que ha passat alguna cosa, doncs s'assumeix i ja està. I si algú de la policia local ha de dimitir, doncs es dimiteix i ja està, no passa res. Si som una societat, volem ser una societat democràtica, doncs la policia ha de complir amb uns protocols. Nosaltres pensem que l'obligació de la policia és vetllar per la seguretat de les persones que detingui, en tot moment, per la seva integritat física. Això, de fet, ho marca la legislació internacional. I, doncs, bueno, en aquest cas, doncs, convé actuar correctament. Tenim de sobres casos, a Euskal Herria, als Països Catalans, a d'altres punts de l'Estat espanyol, en què, efectivament, els cossos policials han vulnerat drets humans, de forma sistemàtica, a més. No oblidem, a més, que en aquests moments la policia autonòmica, i desconec el fil, diguéssim, conductor que hi ha entre la policia, el cap de la policia autonòmica, que és en Felip Puig, el vincle que té amb les policies locals, però el màxim responsable de la policia autonòmica és en aquests moments una persona, doncs, que ha donat gales de ser un dèspota i de fomentar la brutalitat policial. Per tant, crec que és lògic que amb l'historial que té en aquest estat espanyol la policia, doncs és lògic que arribem a desconfiar-ne. Com a mínim tenim aquest dret a discrepar democràticament. Només faltaria que la ciutadania, i en aquest cas un grup municipal representant una part de la ciutadania de la ciutat de Girona, no pugui
demanar informació. Ens sembla poc sòlid i poc democràtic. Per tant, només estem demanant democràcia. I els arguments de l'intendent en cap de la policia local de Girona són els seus arguments, no tenim per què compartir-los.